Aquesta és l'alegria dels familiars i amics de Xisco Gràcia en saber que l'espeleòleg ha estat localitzat viu i en bon estat de salut. Gràcia es troba desorientat i afeblit per les hores que està refugiat dins d'una cavitat, però els serveis de rescat asseguren que la seva fortalesa mental i física l'han ajudat a superar aquest tràngol. S'espera que en les pròximes hores el puguin treure de la cova de Sa Piqueta, on ha passat les darreres 72 hores. Bon vespre, tot d'una. Anirem en directe al centre de comandament del rescat per a saber la darrera hora d'aquesta bona notícia. També estan pendents de la reunió que des de fa uns minuts s'endú a terme la cúpula de Podem. Sobre la taula, el futur de la formació morada dins els acords pel canvi. Podem insisteix que Vial Barceló ha de dimitir pels contractes directes amb les empreses de Jaume Grau. En cas contrari, no descarten replantejar-se la seva permanència en el pacte de govern, tot i que aquesta és l'opció manco desitjable, segons Podem. Avui acaba la Setmana Santa turística i ho fa amb bones xifres d'ocupació a totes les illes. A Cala Milló, Son Cervera, avui semblava un dia gairebé d'estiu, amb gent a la platja i les terrasses ben plenes. L'arribada de turistes de l'Imserso ha permès una ocupació hotelera del 90% a Mallorca. A Menorca, els hotels que han obert ho han fet amb totes les habitacions plenes. L'Ajuntament de Palma prepara l'arxivament definitiu de la llicència d'obres per a construir un centre comercial a Ses Fontanelles, la darrera zona humida de la ciutat. La promotora del projecte no hauria presentat el pla per executar les obres, passa imprescindible, segons la llei. I a Sant Josep, la pressió ciutadana ha fet que alguns dels propietaris de les cases de la platja de Porroig hagin llevat els reixats de filferro que bloquejaven el pas de la partició pública de la zona. L'Ajuntament estudia ara si les tanques i escales s'han instal·lat en terrenys privats o de demarcació de costes. El govern vol auditar el patrimoni de la Fundació Rubió. La Conselleria de Cultura ha encarregat un estudi sobre els comptes de l'entitat des de 1994 fins al 2015, per tal de poder depurar possibles responsabilitats dels gestors de la Fundació, tal com han denunciat reiteradament la família del mecenes. 5 persones han mort en aquest accident d'aviació a Portugal. Una avioneta s'ha estavellat sobre una zona residencial a Tires, a pocs quilòmetres de Lisboa. Les víctimes mortals són els 2 passatgers, el pilot de l'aparell i un home portuguès que estava descarregant un camió. I si avui migdia hem vist els pancarits de Salvo i Muro, la notícia aquest vespre és el de Muro. Entre 6 i 8.000 persones participaran a hores d'ara al Pancaritat Morer, que enguany està molt vigilat. Per tal d'evitar-hi incidents com els de l'any passat, fins a 40 policies vigilen que no es vengui alcohol al carrer i fins i tot s'ha multat els qui beuen a l'exterior. La policia local també ha mesurat el nivell de renou dels locals on se celebra l'esdeveniment. Les sancions poden arribar, atenció, als 900 euros.